Dir-vos que enguany es proposen un total de 660 places d'activitats d'estiu, de campaments, i que seran tots a la Victòria, en el campament de la Victòria. Seran un total de 19 torns, de 30 o de 40 places. Les edats dels participants hauran de ser de 8 a 17 anys, és a dir, edats d'infants nascuts a partir de dia 13 d'agost de 1994. La preinscripció se pot fer a través de la plana web serveidevacances.com. Hi haurà un sistema d'inscripció amb una butlleta d'inscripció en línia, se donarà un número de registre i posteriorment se farà un sorteig per saber si ha estat seleccionat, no, per assistir. Anava a dir guanyador, però... Un 15% està reservat en el programa d'atenció a la diversitat i a places de centres municipals de serveis socials.